Abans que res, vull posar en valor el que estem vivint avui ací. Novament, ens trobem a les portes d'aprovar una llei de mesures i una llei de pressupostos del Govern del Botànic. Des de 2015, senyor conseller, tots i cadascun dels exercicis hem aprovat en temps i forma els pressupostos i la seva llei de mesures, així que enhorabona. I evidentment hi ha coses a millorar, i això ho hem assenyalat, i hem acordat mesures per a solucionar-ho. Però el que no farem és acceptar lliçons d'aquells que allà on governen no són capaços ni tan sols d'arribar a presentar un projecte de llei de pressupostos. Durant els últims mesos, sempre que hem presentat una iniciativa política, des de la dreta se'ns ha dit allò tan manit de miren, ustedes con la que está cayendo. És un comodí per a intentar decidir què podem dir i què no podem dir. Sempre els ha agradat això. Però saben vostès a què està dedicant la dreta les últimes setmanes? A què s'està dedicant? Per exemple, senyora Bonich, ja que vostè parla, senyories, a intentar esborrar el valencià de la ciutat d'Alacant. I dic intentar esborrar perquè entre el Partit Popular i Vox han fracassat en el seu intent d'esborrar la nostra llengua d'Alacant. I això és una bona notícia, però sobretot és una bona notícia que per a la resta de ciutadans valencians i valencianes no ens deixen sense eixe valencià tan bonic que es parla en les comarques d'Alacant. Sabem el que hi ha darrere. Tenen un objectiu molt clar. Volen acabar amb el valencià i no deixaran d'intentar-ho. Pues miren, ens tenen i ens tindran davant a milions de persones que no ho permetrem. No ho permetrem. I mentre la dreta es dedica a fer aquestes coses, a esborrar el valencià o a emparar militants que fan negocis amb la màfia russa, com hem conegut en els últims dies, a què ens dediquen des del Botànic? Al de sempre, a treballar per a millorar la vida de les persones. I en aquesta llei de mesures és una bona mostra d'això. Aquesta llei de mesures ja era bona quan va arribar així com a projecte. Incorpora incentius per ajudar les zones despoblades, com a part de tota l'estratègia del Consell per a un país i un territori més vertebrat i equilibrat. També augmenta els beneficis per a les víctimes de la violència de gènere i masclista per accedir a un habitatge o els de les famílies monoparentals. Continuem impulsant la mobilitat sostenible amb deduccions a la compra de les bicis elèctriques o impulsem la participació ciutadana. És, per tant, un projecte de llei pensat per a millorar la vida de les persones, però si aquest projecte de llei era positiu, el que podem dir amb tota seguretat és que en aquestes Corts l'hem millorat. Fins i tot amb aportacions del Partit Popular i Ciutadans, com la creació d'unitats de policia local contra la violència masclista. I ho hem fet també en la reforma fiscal acordada pels grups del Botànic. A principis d'octubre, des d'estí mateixa, vaig posar damunt de la taula propostes que feien des de Compromís per a donar un pas més en la reforma fiscal. Un pas més en la línia d'exigir més aportació a qui més té per a poder destinar més recursos a les polítiques de les persones. Més aportació de les rendes altes, dels bancs i les societats que acumulen pisos buits. Al mateix temps ajudem a 60.000 famílies a través de les deduccions al lloguer. Hem impulsat la fiscalitat verda, gravant les instal·lacions de transport de l'energia elèctrica, també en mans de multinacionals. I al mateix temps ajudem a 8.000 famílies promovent instal·lacions d'autoconsum, és a dir, menys tarifa per a aquestes persones, més lluita contra el canvi climàtic. Propostes coherents amb el pacte del Botànic, basades en les aportacions dels experts en la Comissió de Reconstrucció, en la línia del que estan dient els organismes internacionals. Per tant, no eren propostes improvisades i el temps ens ha donat la raó. A aquestes propostes es van sumar les d'Unides Podem i des del diàleg. I seguint el full de ruta del Botànic i les aportacions de la Comissió de Reconstrucció, vam arribar a una proposta que avui ja tenim incorporada al dictamen de la Comissió. I jo vull tornar a agrair des d'ací al grup parlamentari d'Unides Podem. Vull agrair també sincerament al grup socialista. Crec sincerament que hem fet un bon treball i hem pegat un pas més en un camí de justícia fiscal que haurem de continuar recorrent. El resultat de la reforma fiscal és que la Generalitat comptarà amb més recursos per als pròxims exercicis. És difícil fer càlcul, sobretot per als impostos de nova creació, però podíem acostar-nos a 100 milions d'euros. I des de les dretes se'n diu que aquests diners estarien millor en les butxaques dels rics, dels banquers, o en els comptes de les grans multinacionals. I miren, ho explicaré llegint una carta. No és una carta de ningú de Compromís, no és una carta de ningú intel·lectual d'esquerres. És una carta que van signar 83 multimilionaris en juliol d'enguany. Per cert, cap d'ells era espanyol. En la carta, aquests multimilionaris
explicaven per què demanaven que se'ls pujaren els impostos de manera immediata, de manera substancial i de manera permanent. Ho explicaven així. No, no som nosaltres els que atenem els malalts en les sales de cures intensives. No conduïm les ambulàncies que portaran els malalts als hospitals. No reposem les estanteries amb aliments ni lliurem el menjar porta a porta. Però sí que tenim molts diners. Diners que ara es necessiten desesperadament i que es continuaran necessitant en els propers anys, a mesura que el nostre món es recupere d'aquesta crisi. A diferència de desenes de milions de persones a tot el món, no ens hem de preocupar de perdre els nostres llocs de treball, les nostres llars o la nostra capacitat de mantenir les nostres famílies. No lluitem en primera línia d'aquesta emergència i és molt menys probable que en siguem víctimes. Així que, per favor, pugeu-nos els impostos. És l'elecció correcta. És l'única opció. I atenció en quina frase acabava en la carta. La humanitat és més important que els nostres diners. Senyories de la dreta, si no volen fer cas als arguments de Compromís o del Botànic, poden fer cas als arguments dels 83 multimilionaris. Però així alguns són més papistes que el Papa i fins i tot diuen que veges tu que què fem que amb la reforma fiscal que pugem els impostos amb voluntat recaptatòria. Clar que sí, és que volen recaptar més. Senyora Merino, pot riure's vostè tot el que vulgui. Volem més aportació de rics per a fer polítiques per a totes les persones. És que els impostos permeten finançar polítiques que beneficien a tot el món i fins i tot aquells que no arriben al mínim per a poder pagar, per a poder fer la declaració de la renda. No diguen que vostès volen posar més diners en les butxaques dels ciutadans. Diguen que volen posar-ho en les butxaques d'uns pocs. Perquè gràcies a les aportacions, gràcies als impostos, el govern del Botànic està posant els diners per a garantir els drets de tots els valencians i valencianes. O és que no beneficia a les butxaques de tot el món que els llibres escolars siguin gratuïts? O és que no beneficia a tot el món que hagin eliminat el copagament? O és que no beneficia a tot el món tindre uns serveis públics forts i no una sanitat 100% privatitzada, com per exemple ho tenen als Estats Units? Per això nosaltres, des de Compromís, sense complexos, defensem la reforma fiscal a la que hem acordat amb els grups del Botànic i celebrem l'aprovació pròxima d'esta llei perquè tindrem una societat més justa, més igualitària i més digna. I per això des de Compromís votarem a favor. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferri.